Veus? Mira com s'ho curra ell. Sí, sí. Fica el vídeo, ja està. Vinga, jo ja estic, no? Bueno, una miqueta m'ho he treballat, Molt bé, recordem a la gent que a banda de vindre i fer making-ofs i ensenyar-nos e-mails, que està molt bé i que ho podeu fer, a part també ens podeu fer regals i menjar. Un pastís. Un pastís, per exemple. Bé per anar. És que l'altre dia em vaig trobar el Toni Tufet, que sortia al programa aquell del 30... Bueno, el Camarers de Taula i feia aquella secció dels 30 segons i em va dir, bé que esteu aprenent, ja comenceu a demanar menjar per la jeta. Clar que sí. Sí, des d'aquí una salutació. Un pastís que ja l'agafaríem de postres i ja tota la tarda aniríem anant berenant. Ja estaríem tot el dia jalant. Amb les reemissions. Així que queda convocada l'audiència, enviar-nos pastissos. De moment, però, no aneu a cuinar encara, espereu-vos, perquè l'Anna ens explicarà què ha passat. Doncs mira, és que me quedo embobada mirant-la. A veure, què ha passat? Què ha passat? Doncs parlarem de La Vanguardia, també ens ha informat, perquè jo... Molt bé. Mira, quan agafo un diari doncs no el deixo, ja el deixaré la setmana que ve. És el mateix diari? O sigui, és del mateix dia encara? No, no és el mateix dia, home, m'actualitzo a poc. A veure, La Vanguardia ens diu que la Carme Chacón, la ministra de Defensa, va visitar fa pocs dies la brigada de paracaigudistes de Madrid. I quina va ser la sorpresa de la dona? Sorpresa, quan entra al mig del pati de la brigada, no? Entra al pati i en sec allí al mig es veu que hi posa amb una estàtua, hi ha una estàtua d'un almogàver i hi posa Desperta Ferro. I diu, estic a Madrid o on estic? Però sí, estava a Madrid la noia. I resulta que, clar, és curiós, no?, arribar a Madrid i trobar-te això amb una brigada de paracaigudistes. Doncs es veu que això és perquè al 1953, quan es va crear aquesta brigada, doncs la persona que havia de ficar el nom a la primera bandera i tot això, admirava molt el treball que havien fet els almogàvers. I la primera bandera d'aquesta brigada es diu Roger de Flor. Vull dir, tot és ambientat, és temàtic almogàver, és bonic. Mira, podríem fer visites guiades. Un autobús. Un autobús, seria bonic de visitar. Total, que jo he pensat, i d'on ve l'origen de Desperta Ferro? Perquè és una bona manera de pensar-ho, no? D'on ve? Doncs jo sé d'on ve perquè ho he estat analitzant i resulta que ve d'algú que és mig parent meu. I si no us ho creieu, sí. Doncs mireu la demostració. Aquest matí farem xixina d'infidel! Desperta, Ferro! Ah, que marxen! No quedarà ni un per nosaltres! Jo vull sang! Desperta, Ferro! Ferro! Sí, home! Desperta, Ja estan... Ja no queda ningú, ja han fet net i tot això, i estan tots i han marxat. Què dius? Espavila, home, que jo volia matar uns quants avui. A la batalla, ara? Vinga, desperta, Ferro, anem! Jo passo, tio, em quedo aquí, Espavil! Dropo! Dropo! Doncs ja veus, no? Molt bé, els teus parents. No sé com... Almogàvers vestits com ara. Sí, perquè ja eren moderns, no? Sí, en aquella època anaven vestits amb samarreta i texans, sí. La moda torna sempre. Tot torna a portar. Tot torna, home, és que no donareu més, no? Un pressupost aquí, anem a veure els almogàvers. Roba, roba no cal. Clar que no. Ah, que sí. La cosa és el concepte l'heu entès, no? Sí. És de Ferro, Fargas, va venir i tot, i ja està. Ferro era el nom i Fargas el cognom, o com va això? No ho sé, és que llavors en aquella època es cridaven per una cosa i ja està, no es cridaven per més. Sí, era Ferro. Ferro, Fargas. Fargas, i ja està. Molt bé. I tot torna a la moda, i tot. No? Molt bé, sí, tant. A veure, després d'això, com que tampoc no aporta molt saber d'on ve el Desperta Ferro, doncs vaig decidir subcontractar a un periodista perquè manés a la brigada aquesta de paracaigudistes i esbrinés una mica més, expliqués una mica més què hi ha dintre d'aquesta brigada i tot això que hi podem trobar. I, bueno, ho ha pagat la tele també, ja passaran comptes amb el reporter aquest. Mirem a veure què ha fet. I què tal, companys? L'altre dia vaig anar a aquest país germà que és Espanya a conèixer les seves forces militars perquè pensava que allí trobaria algun català. Ei, bona tarda. Em pregunto si algú de vosaltres coneix algun català. Te debe ser polaco de estos, ¿no? Aquí no hay catalanes, chiquillos, aquí hablamos todos castellano. Yo soy de Triana, mira, fíjate. Hola. Doncs és que a mi m'havien dit que aquí trobaria algun militar català. Escuché, aquí nada de nada, aquí yo no he oído ningún catalán ni nada por el estilo. Aquell accent em resultava certament familiar, no ho sé, semblava accent de Riudecols. Perquè vostè no és catalana?
Perdone, yo nací en Badajoz nací yo. Es que esta es la muchacha esta que limpia la estatua del Almogave. La figurita esta que tenemos aquí en el patio, ¿sabes? Igual se le ha pegado el acento un poquillo. Badajoz, m'ha dit. Badajoz. Bé, doncs, moltes gràcies i disculpeu. Ei, llàstima, vaig anar a buscar un català i al final vaig trobar-me 2 sombats. Hauré de tornar a casa a celebrar la derrota com a bon català. És guai, I a mi que em sona aquest reporter d'haver-lo vist per algun lloc. És xulo, no sé, no tenia feina i li vaig dir, vés cap allí a veure què Vés trobes. cap allà baix, molt bé, molt I ja bé. està. I com que no he fet gaire feina més, ja està. Vosaltres aneu ja d'elegant, eh? No, i L'Eli, després dius de mi, tu, fes-me eh? un making of, tu, reporter, allà baix i vinga, no? Sí. Molt bé, molt bé. Però bueno, serà interessant, no? I tant. Clar que sí, interessantíssim. El Dani m'ha interessat tant Home, que ara el despertarem. és que si pots anar a Madrid trobaràs una estàtua d'un almogàver que hi posa Despertaferro. Superinteressant. Clar que sí. Sí. La No hi ha Carmen cosa més Chacón ho va interessant a la trobar vida. superinteressant.